El Pla de Millora Urbana del Centre Històric de la Seu d'Urgell ha estat guardonat amb un accèssit als Premis Sant Jordi 2013 de l'Institut d'Estudis Catalans. L'accèssit rebut pel Pla de Millora del Centre Històric s'inclou en la categoria d'ordenació del territori del Premi Catalunya d'Urbanisme i el va recollir Jesús Fierro, tinent d'alcalde de la Seu. Jo el que crec és que és un reconeixement a una feina feta, una feina ben feta, a una feina que marcarà el futur dels propers 20 anys a la Seu d'una zona potent com és el centre històric. I aquesta feina s'ha de dir que és gràcies sí, a un equip tècnic que anava davant, però també a una alta participació ciutadana que hi va haver a tot nivell, no? A nivell de comerç, a nivell d'hostaleria, a nivell sector de mobilitat, a nivell de promoció econòmica, a nivell purament tècnic també, no? D'arquitectes i aparelladors, i per tant jo vull agrair l'esforç que van fer tota aquesta gent i el resultat és que el que hem tingut és gràcies a això. Recordem que el pla premiat disposa d'unes directrius concretes a l'hora d'intervenir en la millora del nucli antic, ja que s'hi regulen de manera detallada les condicions d'ordenació urbanística d'aquesta part important de la ciutat. El pla també amplia el precatàleg de béns patrimonials del Pla General i alhora es detalla la gestió del paisatge urbà del centre històric de la Seu.